Un dels atractius que ofereix el municipi de Sant Feliu de Guíxols durant la Setmana Santa és novament el Festival de la Llum Lumlab. Se celebrarà del 29 al 31 de març en diversos espais del municipi. En total ofereixen 7 propostes per il·luminar i fer brillar el municipi de nit, amb instal·lacions artístiques plenes de llum i color, del mar a la ciutat. Destaca el tractament de la llum en múltiples propostes artístiques. Espais interiors i exteriors jugaran amb la llum, colors i formes per donar una nova imatge de la ciutat. L'esdeveniment s'inaugura el divendres amb un passi únic a l'abadia de Sant Feliu, amb un espectacle de drons. Es tracta d'un clam pel respecte al medi ambient que vol posar en valor la consciència ecològica i la necessitat de preservar el món on vivim. Entre els artistes convidats en aquesta edició hi ha la creadora australiana Amanda Parer, amb la seva proposta Comfort Fantastic Planet, que també es pot veure des de l'abadia de Sant Feliu. Trobem també una instal·lació artística de llum a la plaça del monestir que celebra la simbologia ancestral del cercle o la proposta Range in Between de Jou Serra al Teatre Narcís Masferrer, que proposa una mirada a la llum com un instrument clau en la relació sociocognitiva del món. Tenim 7 postes lumíniques per tota la ciutat, hem de dir que n'hem canviat una perquè al ser un poble de costa pues, a vegades el vent ens estorba una mica i hem hagut de posar la posta que estava prevista i ja anunciada als Jardins Juli Garreta als Jardins de l'Hospital. I bueno, tenim a la zona platja, comencem amb els drons, amb un espectacle de drons que només és el divendres, i després tenim 2 postes més a la zona del passeig, postes també lumíniques a la zona del monestir i el teatre, i aquesta que us he dit de l'hospital. I la veritat és que recomano a tothom que pugui venir a veure-ho, perquè només a nivell de visionat de vídeo és emotiu. Tinc moltes ganes de viure un directe perquè la veritat és que és un espectacle que no deixarà indiferent a ningú. Una bona excusa per visitar el municipi, passejar, gaudir de l'entorn marítim i cèntric, visitar comerços i degustar algun menú de l'oferta de restaurants. Des de fa 3 anys vam inventar aquest Festival de la Llum, aquest Lumlab, doncs perquè sigui una aposta que marca la diferència. És una activitat doncs, que no es porta a terme a l'entorn, sí que existeixen en altres punts del país i a nivell internacional, però en aquestes dates i el nostre entorn doncs, és l'única experiència d'aquestes característiques que tenim. Diem doncs, que és una excusa, una molt bona excusa per visitar la nostra ciutat, una activitat doncs, que es desenvolupa entre la tarda i vespre i que la gent doncs, pot arribar a partir del migdia, degustar doncs, en els nostres restaurants i visitar els nostres comerços i llavors doncs, aprofitar per veure totes aquestes 7 instal·lacions artístiques, més l'inaugural doncs, que amb un únic passi tindrem només el Divendres Sant. Totes les activitats són amb entrada lliure.